Jo soc la Irene, vaig néixer aquí a Mataró el 1982, al setembre, i bé, doncs he estudiat Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, és a dir, sempre he estat una miqueta envoltada en l'àmbit de l'esport i més endavant de la dansa també. Tot va començar com a gimnasta d'elit, vaig estar molt de temps allò amb la gimnàstica i és aquí on dos coreògrafes meves doncs em van una miqueta endinsar en el món de la dansa i em van fer agafar aquest gussanillo de, ostres, vull ballar. Jo vaig treballar per l'Ajuntament de Sant Vicenç de Montalt, vaig portar una escola de dansa i la de gimnàstica artística a nivell municipal, vaig estar 12 anys en allà i aquí és on vaig veure que la meva carrera havia de seguir, de fer un passet més i la meva il·lusió era obrir una escola de dansa. Al principi va ser una mica difícil, no ho vaig poder aconseguir, però finalment vaig trobar el moment i ja fa 4 anys que Més que Ball va néixer, doncs gràcies a la il·lusió, a les ganes de tirar un nou projecte endavant. Doncs mira, Més que Ball es situa al carrer Goya de Mataró, al barri de Pere Mas. Inicialment Més que Ball va néixer com una escola de dansa i als matins aprofitàvem per fer una miqueta de gimnàstica de manteniment, una mica de gimnàstica per gent gran, activitat física per gent gran, una mica de pilates, els aeròbics, anàvem una miqueta per aquí. Però degut a l'espai reduït que teníem, l'horari d'aquest de manteniment només es feia pel matí. Què passa? Que degut a la demanda, aquest any justament, va néixer Més que Dos, que nosaltres li diem, que no deixa de ser Més que Ball, però van néixer 2 seccions. La secció de Més que Dansa, on fem tot el tema de dansa, des de nens de 3 anys fins a adults, i després va néixer la secció Més que en Forma. Li vam donar una miqueta de volta a què podíem fer, què podíem millorar, i vam dir que Més que en Forma naixeria no només els matins, sinó que tindria un ampli horari i ara sí que donem més ventall i més activitats tant en horari de matí, de migdia i de tarda. Hi ha una part difícil perquè ser emprenedora i portar un negoci avui en dia no és gens fàcil i aquesta part és com que et porta aquests nervis, aquest estrès diari i una mica el ai, que anirà tot bé sí o no, però després tot em val la pena perquè veig els nens, la cara dels nens quan pugen a un escenari, veig l'esforç diari dels professors, veig la recompensa en els meus alumnes i amb les famílies que et donen una miqueta aquest feedback positiu de que realment s'estan fent les coses bé i això a mi és el que m'omple i m'ajuda a seguir perquè realment visc la dansa des del cor.